la producció infantil de l'Associació Cultural Falla Pensat i Fet. En primer lloc, tenim una actuació de Queen. És una cançó de la banda coneguda com un himne per a tots, que va ser feta en l'any 1984. El més interessant és que el seu famosíssim videoclip parodia una telenovela britànica i en Estats Units es va censurar i el van llevar de la televisió fins al 1991, 7 anys després, quan pareix que la cosa es va modernitzar més. Segurament tots sabreu de quin vídeo es tracta quan visquem. Participants de la cançó són Alejandro, Miquel, Toni i Omar. Amb tots vosaltres, Queen, I Want to Be Free.